Gràcies, senyor director del Centre d'Estudis Jurídics, gràcies, senyor director d'Afers Religiosos, i gràcies també, Francesc Segura. És per a mi un honor haver estat convidat aquí pel Centre d'Estudis Jurídics. Procuraré, l'exposició la faré 4 punts concrets, procuraré anar una mica al gra i després a les preguntes ja ampliaríem, si és necessari, alguns aspectes. Els 4 punts que tractaré seran la naturalesa o el fet de la... si voleu, què és la religió, després el tema de la diversitat que implica el fet religiós, la diversitat religiosa que hi ha, després veurem una mica com aquesta diversitat es pot treballar a través del diàleg, perquè no quedi només en una simple juxtaposició, un simple conviure sense conèixer, i finalment acabaré amb la presentació molt breu del que se'n diu la mediació interreligiosa, que és com les religions poden contribuir a la cohesió social d'una manera directa en situacions de conflicte. Aquest és l'esquema una mica de la ponència. Primer, què és la definició de religió? Bé, des de la història de les religions i des de la ciència de les religions en general, no hi ha consens, però sí que hi ha, diguéssim, llocs comuns, elements comuns acceptats per la immensa majoria dels historiadors de les religions que jo volia compartir ara aquí amb vosaltres. La religió seria la relació entre el sagrat i el profà, una relació íntima entre aquestes dues dimensions de la realitat, amb dues reals, amb dues existents, però diferenciades, per dir-ho així, i interpenetrades, interrelacionades. En algun cas, també, com en autors com Otto, es subratlla més l'aspecte de transcendència, aspectes del sagrat, que com si aquest aspecte tingués una capacitat, diguéssim, una presència qualitativament distinta o diferent que li dona una certa primacia o prioritat. I aquesta és tota la... d'aquí la definició d'Otto, Rudolf Otto, un filòsof i teòleg protestant que a principis del segle XX ja formula una teoria sobre la relació de l'home amb el misteri, amb el luminós, amb el misteriós. Una relació que qualifica de tremendum et fascinans, vol dir terrible, fa por, la relació de l'home amb el transcendent li genera por, però alhora el sedueix i l'atreu. Aquest doble moviment que es dona en la mateixa persona, en el mateix individu, però també en els col·lectius, és constant en tots els fets religiosos de qualsevol cultura, de qualsevol moment històric. Però, de fet, tenim a la pràctica més de 100 definicions en el món de les ciències de les religions sobre què és religió i no hi ha un consens clar entre científics de la religió. Aquesta és una de les limitacions que tenen totes les ciències hermenèutiques, que a diferència de les ciències empíriques el criteri de falsació no funciona i a vegades queden obertes moltes respostes i són molt plurals i tenim per tant moltes explicacions del que és la religió. No seré pas jo qui talli i qui decideixi el que és la religió, però després us proposaré una aproximació que crec que és la més adequada. En tot cas, sí que hi ha una percepció social i generalitzada de que la religió és important, com ha dit ara el Xavier Puigdellers, és important socialment, fins i tot pels que no són religiosos, que és també un element a tenir en compte. Per tant, sí que hi hauria un consens generalitzat en què la religió és important i en els darrers temps fins i tot diríem dramàticament important. He volgut presentar la religió des de la meva perspectiva, però des de dues òptiques. Una més exògena, de fora cap endins, i una altra més endògena, de dins cap enfora. La primera ens presenta la densitat social del fet religiós. Si mirem la religió com un fet sociològic, per tant, amb una certa pretensió de neutralitat, veurem que la dimensió institucional del fet religiós és la més important i la que es visualitza més. Per tant, diríem que una persona qualsevol en la nostra societat pot veure el fet religiós, per exemple, a través dels temples, dels llocs de culte, o a través dels vestits, les robes que porten els líders religiosos. I en aquest esquema que us presento vull subratllar que la dimensió que menys
des de la perspectiva sociològica que menys pes específic té és l'experiència religiosa, perquè des de la sociologia l'experiència religiosa és difícilment accessible. Difícilment. Podríem dir com a molt que veiem una persona plorar en una església, o commoure's en una processó, o inclinar el cap en una mesquita, o posar-se un equipà en una sinagoga, o fer una meditació tranquil·la i silenciosa davant d'una imatge del Buda. Això sí que ho podem dir, però en canvi, si veiem la perspectiva, la religió des de dins, des de l'experiència, des del nucli fonamental del fet religiós, que és l'experiència personal i intransferible de la divinitat o de l'absolut o de la realitat transcendent o de la realitat última o de Déu, resulta que aleshores la dimensió experiencial, la dimensió d'experiència és el més important. Per un creient, el més important és l'experiència de Déu o de l'absolut que té. I en canvi, la dimensió institucional té una importància pràcticament insignificant. I és essencial també, però té molt poc pes comparat amb la seva experiència de fe. I això és important de tenir en compte, perquè a vegades aquesta doble perspectiva, la primera ja és molt clara en els estudiosos de la religió, però la segona ja és més difícilment accessible, tot i que historiadors com, per exemple, Mircea Eliade, que és el pare de la història de religions del segle XX, que és el que formula la teoria que hem vist abans del sagrat i el profà, aquest ho va tenir sempre molt clar, que la religió es pot estudiar des de fora, però també s'ha d'estudiar des de dins. De manera que la persona religiosa es reconegui en l'explicació que faci el sociòleg de la seva pròpia fe. Si no, malament rai. És a dir, quan hi ha un antropòleg, un sociòleg, o un teòleg, o un historiador de religions que explica una religió, i el creient d'aquella religió no reconeix l'explicació que fa, tenim un problema seriós. Clar, si l'experiència des de la perspectiva profunda del fet religiós, des de la perspectiva del nucli de la religió, l'experiència és el més important, hem de tenir en compte què vol dir experiència. I aquí us he presentat un esquema amb la definició d'experiència que fa Raymond Paniker, que em sembla molt adequada. Aquest és l'esquema que proposa en Raymond Paniker. Comença tot aquesta roda interdependent amb l'experiència pura de l'absolut o la divinitat o la realitat última, que la fa, repeteixo, l'individu, que es viu en comunitat, però que la fa sobretot l'individu, en el marc de la comunitat, però que és personal i intransferible. Després hi ha una necessitat de comunicar aquesta experiència a través d'un llenguatge, el llenguatge que cadascú té, i aquí ja entra la cultura, i aquí ja entra la importància dels paradigmes culturals, dels contextos històrics, de l'època històrica en la que es viu. No formula la seva fe de mateixa manera un creient del segle XII cristià que un creient cristià del segle XX, o un creient budista del segle XII que un budista del segle XX. Per tant, la dimensió espai-temps és essencial a l'hora de parlar de llenguatge, del llenguatge que els creients utilitzen per expressar la seva experiència, que d'entrada ja diré que en totes les tradicions és una experiència inexpressable, en el sentit radical de la paraula inexpressable, és a dir, que pots intentar-ho expressar de mil maneres, però que tots coincideixen en totes les tradicions, els místics de totes les tradicions han dit que per molts esforços que fem en expressar l'experiència religiosa profunda, no es pot arribar a expressar del tot. I tots coincideixen també que la millor manera d'expressar-la, la més adequada, és el silenci. Imagineu-vos, el silenci com a llenguatge, en totes les tradicions, en l'islam, en el budisme, en el cristianisme, també en el cristianisme, els místics cristians, els més grans místics cristians, també diuen que és el silenci la millor manera de parlar de l'experiència de Déu i de Déu mateix. Després tenim la memòria, evidentment el llenguatge es consolida, es transmet, es comunica, es fa tradició i es recorda, però també l'experiència es recorda, les experiències viscudes pels individus es recorden. I de fet jo diria que totes les persones religioses de tot el planeta viuen de renda. No hi ha ningú que visqui una experiència pura de la divinitat permanentment. L'experiència de la divinitat és puntual.
és puntual i llavors per aquí d'aquí la importància que té la memòria en el fet religiós, perquè la memòria és la que després permetrà actualitzar aquesta experiència, com veurem. Aquesta memòria s'interpreta i s'interpreta col·lectivament, no només subjectivament, sinó col·lectivament. Hi ha una recepció comunitària d'aquesta interpretació, es formalitza, es fa dogma, es fa doctrina, i després hi ha una actualització d'aquesta experiència en les celebracions, en els rituals que es celebren a qualsevol tradició. Qualsevol ritual de totes les tradicions religioses, l'única cosa que intenta fer és actualitzar l'experiència mística o l'experiència de la divinitat que va tenir l'individu i que va compartir amb la comunitat. I això és experiència religiosa, tal com la formula en Raymond Panikkar. Trobo que és molt adequada aquesta explicació i per això he volgut compartir-la avui, per saber més o menys què és religió, en el fons. Si el més important de la religió és experiència, i l'experiència mística, l'experiència de Déu, l'experiència de l'absolut, hem de tenir present que aquesta experiència es viu en totes les tradicions des d'una triple consciència d'aquesta experiència que es podem formular en tres camps: l'àmbit del sensible, l'àmbit de l'intel·ligible i l'àmbit de l'espiritual. Si voleu, l'àmbit del cos, l'àmbit de la ment i l'àmbit de l'esperit i l'ànima, si voleu. Encara que l'ànima alguns la farien anar cap a la ment, també. Això ja... Però sí que hi ha una certa coincidència en totes les tradicions que no és el mateix la consciència que l'esperit. L'esperit va més enllà de la consciència. Hi ha una relació directa i immediata amb la totalitat de la condició humana. Quan un fa una experiència religiosa, li afecta tota la vida. Tota la vida. D'aquí la dificultat de dir, com el fan els francesos a vegades, de dir la laïcité francesa, diuen, no, és que tu ets ciutadà i després a la teva vida privada ets religiós. Bé, això només ho pot dir una persona que no coneix la religió. Per tant, un analfabet religiós. Només ho pot dir això. Per sort, el propi estat francès ja fa uns anys va a la Sorbona crear un institut de ciències de la religió que és molt actiu actualment i que ha fet canviar les postures del govern francès en aquest tema. Però la persona religiosa no deixa mai la religió a casa seva, en l'àmbit privat. El porta a l'espai públic. És inevitable això. No tenim temps, però si no llegiríem el Salm 19, que veuríeu, que expressa una mica què vol dir l'experiència religiosa d'una manera molt gràfica. És un salm jueu i cristià. Si algú a casa seva té una Bíblia, us convido que el llegiu, Salm 19. Bé, la transcendència i la immanència, la relació amb la divinitat és un joc dinàmic entre transcendència i immanència. No hi ha transcendència sense immanència ni immanència sense transcendència. És a dir, la divinitat està dins i fora de l'ésser humà. L'ésser humà té la divinitat a dins, sí, en totes les tradicions, en totes. Això és comú. Però està fora també, sí, també, a totes. Fins i tot en el budisme. Que algun diria que no. Algun budista, segons de quina escola, podria dir que no. Però també en el budisme. Hi ha transcendència en el budisme. Per tant, això és comú. I comú de l'experiència mística. En totes aquestes tradicions hi ha una apertura a la diversitat en les seves formes d'alteritat. Perquè hi ha moltes formes d'alteritat. Per exemple, la divinitat, el Theos, Theos, és una forma d'alteritat, però també el cosmos és una forma d'alteritat. Moltes religions consideren la natura divina, o consideren la natura Déu, tout court, com diuen els francesos, o consideren la natura divina, també. I també l'ésser humà és un espai de transcendència i d'alteritat. De fet, l'ésser humà en totes les tradicions és diví, i té alguna forma de divinitat, això, aquí no fem teologia, si féssim teologia podríem introduir matisos, però en totes té alguna forma de divinitat. I en totes la relació amb aquesta alteritat es produeix a través de tres camins: l'amor, el coneixement i l'acció, que tenen a veure amb el que parlàvem abans del sensible, intel·ligible i espiritual. Aquesta triple dimensió hi és en totes les tradicions. Això és la religió. Aquest és l'esquema bàsic comú de totes les religions. Hi ha més coses en comú, hi ha la regla d'or de la moral en comú, les religions. Però m'ha semblat que la moral justament no forma part del nucli essencial de les religions.
és un accident col·lateral de la religió, la moral. Totes les religions tenen moral, però les religions no han estat fetes per fer moral, tot i que han estat utilitzades històricament pels sistemes culturals i pels sistemes polítics per fer que la moral arribi a la població. Però l'experiència religiosa va molt més enllà de la moral. Bueno, hi ha molts llenguatges, no ens entretindrem. Actualment ens trobem en una situació d'un ampli pluralisme religiós. Això que he intentat expressar sobre què era la religió, que és comú a totes les religions, ara intentaré dir que es dona de múltiples formes, amb diferents accents. Hi ha tradicions, per exemple, que en la seva experiència de Déu posen més l'accent en el coneixement que en l'amor. Hi ha escoles dins d'una pròpia tradició, a l'interior de la pròpia tradició, també hi ha diversitat intrareligiosa, perquè trobem que algunes escoles posen més l'accent en l'amor i altres més en el coneixement i altres més en l'acció. Totes tenen tot, però amb diferent proporció. Per exemple, els franciscans, que coneixeu, suposo, molts d'aquí, els que sou almenys de tradició catòlica, dins de la tradició catòlica els franciscans posen més l'accent en l'amor i en l'acció que no en el coneixement. Però si anem als dominics, posen més l'accent en el coneixement que en l'acció. Què vol dir? Que els dominics no es preocupen d'actuar i de transformar el món, sí, però l'accent està posat en el coneixement i en la saviesa. I aquesta diversitat d'accents conforma una immensa i oceànica pluralitat, no només entre religions, sinó també a l'interior de cada una de les religions. I així ens trobem que dins de l'islam hi ha tantes diferents tradicions, escoles, corrents, que quan intentem definir l'islam hem d'intentar explicar de quina corrent estem parlant, de quina tradició estem parlant, de quina escola estem parlant, perquè si no és una immensa confusió que només genera equívocs i prejudicis al final, segons de com s'expliqui. De fet, en religió, en sociologia de religió, ja s'han fet alguns avenços. Hi ha hagut molts estudis sobre la diferenciació entre culte, església, secta, religió, espiritualitat, saviesa, amb uns límits difusos entre tot aquest. De fet, avui en dia molta gent parla, ja no parla de religió, parlen d'espiritualitat, i alguns fins i tot prefereixen parlar de savieses. Raymond Paniker no volia renunciar a la paraula, al terme religió, i deia hem de lluitar per preservar els drets dels termes i de les paraules. El fet que la paraula hagi entrat en una certa decadència no vol dir que es pugui renunciar a tota la riquesa semàntica d'aquesta paraula. En tot cas, hi ha una gran complexitat i multidimensionalitat del fet religiós que generen una necessitat de revisar les definicions de religió i la necessitat de classificar fets particulars específics. Hi ha una clara interdependència entre religió i societat. Diguem el que diguem en sociologia de religió, es pot posar més l'accent en l'individu o en la societat, però individu i societat o individu i comunitat són interdependents i no es pot parlar de religió sense l'un i l'altre. Hi ha sociòlegs que posen més l'accent en que actualment el fet religiós depèn de les opcions individuals i que per això hi ha una liberalització, diuen ells, per exemple Charles Taylor, diu que hi ha una liberalització, diguéssim, irreversible del fet religiós que ens portarà a una situació de atomització i de descontrol, d'un cert descontrol. Això ho diu Charles Taylor. Però ell reconeix que, malgrat aquesta liberalització del fet religiós, les comunitats religioses continuen sent fonamentals per al fet religiós. Sigui com sigui, les comunitats poden ser de molt tipus, poden ser amb estructures més verticals, amb estructures més horitzontals, amb estructures més estàtiques o més dinàmiques, però tots tenen estructura d'una manera o d'una altra. Fins i tot una cèl·lula xiïta que es reuneixen en un pis de Sant Adrià del Besòs aquí a Barcelona, a prop de Barcelona, aquesta cèl·lula també té una dimensió comunitària perquè s'ajunten una colla de persones i tenen una estructura mínima de la comunitat. Evidentment que la seva comunitat no està registrada, per exemple, en el registre d'entitats religioses, però ells necessiten d'una estructura mínima comunitària per viure la seva fe.
Per tant, hi ha una interdependència entre la individualitat i la societat i en qualsevol cas, des de la sociologia de religió, aquestes dues dimensions han de ser reconegudes i treballades. També es diu, ja fa molts anys que es diu això, però jo sempre ho explico perquè molta gent no ho entenen i tenen molta confusió amb aquest terme, en sociologia, ara universalment, ja, a tota Europa i als Estats Units, i també a l'ISOR, aquí a Barcelona, a la Universitat Autònoma, ja no es parla de sectes, sinó de comportaments sectaris. Els comportaments sectaris són transversals no només a tots els grups religiosos, sinó a qualsevol grup social. En el Barça pot haver comportaments sectaris, o amb una penya del que sigui, o amb un club d'escacs. A qualsevol col·lectiu pot haver comportaments sectaris. I això sí que es mereix ser perseguit, però les religions en si, les religions tenen comportaments sectaris, però no poden reduir-se als comportaments sectaris, per això no és adequat etiquetar a un grup religiós com a secta, a no ser que poguessin demostrar, cosa que no es pot demostrar mai, segons els propis Mossos d'Esquadra diuen i expliquen per activa i per passiva, que tots els membres d'aquell grup fossin o practiquessin o tinguessin accions delictives, que a més fossin demostrables. Això, com podeu imaginar, és pràcticament impossible, fins i tot en els casos en què tenim sospites grans de que hi hagi comportaments sectaris en alguns membres d'aquests grups. En l'actualitat tenim una situació de grans desplaçaments del fet religiós. Ha canviat molt el fet religiós. Ara hi ha molta gent que ja no s'identifica amb una religió, ni veu la necessitat de fer-ho. Hi ha també molta gent que fa recerca espiritual per lliure. En canvi, poden portar a l'interior de la motxilla la Bhagavad Gita. Una vegada em vaig trobar un inspector d'Hisenda a Bèlgica en un bar que me'l van presentar, obre la maleta d'inspector d'Hisenda i treu la Bhagavad Gita. Clar, Bhagavad Gita és un llibre hindú, l'Evangeli de l'hinduisme, el llibre més important de la tradició hindú. Bé, ara la Bhagavad Gita la podeu trobar a qualsevol llibreria una mica mitjanament bona d'aquí a Catalunya. Fa uns anys no es trobava en cap puesto. Ara qualsevol persona de classe mitja, mitja alta, que pugui llegir, que tingui estudis universitaris, pot llegir la Bhagavad Gita sense problemes, sense necessitar cap ningú que li expliqui, sobretot si l'edició és bona, i n'hi ha d'edicions bones. Per exemple, la d'un mallorquí molt conegut, que és el professor Mascaró, en Pau Descansi. Bé, per tant, això és nou, és una situació nova. També hi ha una situació nova, el que se'n diu, i que ho van formular així dos jesuïtes belgues fa uns anys, el que se'n diu la múltiple adhesió o identificació religiosa. Gent que diu que és alhora, la mateixa persona diu que és alhora, de dues tradicions o tres tradicions religioses. Els famosos jubus, sobretot de Nova York, jueus que diuen que són budistes, o cristians que diuen que són jueus i cristians alhora. Això és nou, això no es donava fa 15 o 20 anys. I ara és freqüent. Aquí a Barcelona m'he trobat molta gent, molta, que et diuen que són budistes i que són cristians alhora. Bueno, escolta, com comprendreu, jo no m'entretindré a agafar-los pel coll i dir-los que això és impossible. Això és, ho expliquen i, per tant, jo em pot semblar malament o bé, però ho he d'escoltar. També hi ha una nova situació, relativament nova, però que és un cert laïcisme beligerant organitzat en formes de pseudo-religió, que és anticlerical, antireligiós, una mica a l'antiga usanza, de l'època tardofranquista, si voleu, que responia a la reacció contra el nacional catolicisme. Jo crec que és una mica fora de to actualment, però hi és, per tant també el respectarem. Hi ha també una postura que defensen alguns autors a nivell internacional, sobretot a Anglaterra, a França, aquí a Catalunya també tenim una persona, un jesuïta que en parla, que és el tema de la religió sense creences, que és la religió com a experiència espiritual més enllà de les creences, de la doctrina, de la institució, de la moral, i oblidant-se de la dimensió sociològica, social, comunitària de la religió. Bé, això és una altra opció que circula, que fa que hi hagi desplaçaments. És una opció que visualitza el desplaçament del religiós. Hi ha un creixement de tot el que se'n diu coaching o també espiritualitat terapèutica. Ara trobeu que
molts instituts de psicologia de Barcelona, i no parlo de París ni de Londres, que també ho podia dir, o Estats Units abans, o de San Francisco, sinó de Barcelona. Ara, en l'actualitat, trobareu que molts centres d'aquests de psicologia transpersonal o d'autoajuda, el 80% dels materials són religiosos, però no ho diuen o els disfressen, però són religiosos. Utilitzen el budisme, per exemple, hi ha una doctrina budista de la concatenació de les causes, que es diu Pratitya Samutpada, que és una doctrina psicològica que el Buda va formular. Bé, aquesta doctrina psicològica s'utilitza ara en psicologia profunda i no es diu que és budista. Per això ho hem de saber, que la religió, l'espiritualitat, penetra tots els àmbits també de la cultura, i en aquest cas he posat l'exemple de la psicologia i del coaching, que està tan de moda. I després ja, i acabo aquí, una liberalització irreversible de la que parla Taylor, com he dit abans, i un cert final de les ortodoxies i el reconeixement de la creativitat espiritual. Abans, ser creatiu amb espiritualitat estava prohibit, perquè només s'havia de respectar la tradició. Ara això ha canviat molt. Ara es pot ser creatiu amb espiritualitat. Potser a vegades arribant fins a extrems que també són completament fora de to, com per exemple algunes universitats de Califòrnia que es dediquen a inventar religió, a innovar en religió de manera artificial. Sobre la religió i el dret internacional no sé si parlar aquí, però sí que voldria dir que més enllà dels drets humans i del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, jo diria que a les Nacions Unides hi va haver un gran problema. Quan es va proclamar el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, que en el seu article 18 recollia l'article 18 de la Declaració Universal de Drets Humans, aquest article 18 del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics va fer alguna petita modificació pel tema de la conversió, el dret a la conversió, que és un tema delicat per algunes confessions religioses, especialment per l'islam. I aquest i altres motius van fer que el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides hagués de donar una definició de religió, una definició funcional de religió, que està en l'Observació General 22 del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides. Aquesta definició és preceptiva per la major part dels estats i vol que es produeixi una correcta interpretació de l'article 18 del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. La teniu aquí davant, o sigui, us la llegiré una mica subratllant en vermell el que considero més important. Diu, l'article va dirigit als estats que no aplicaven bé la llei de llibertat religiosa, de llibertat de pensament, consciència i religió, perquè hi havia hagut abusos, i per combatre els abusos el Comitè de Drets Humans va tenir que intervenir. Diu, l'article 18 protegeix les creences teistes, no teistes i atees. Per què? Perquè en països musulmans els ateus els pelaven. I els no teistes també. Doncs això no pot ser. També s'ha de protegir les creences no teistes, per exemple, algunes, la tradició Vedanta hindú o la tradició budista en general, que no és teista, en general, salvo algun budisme d'habitava a Xina, que són teistes, la major part dels budistes no són teistes. Per tant, se'ls ha de protegir. I els ateus, que no els han de protegir, també els han de protegir, perquè l'article 18 diu llibertat de pensament, consciència i religió, amb aquest ordre, pensament, consciència i religió. I l'ordre no és inocu, no és fruit de la casualitat o de la rauxa d'una sèrie de polítics. Té una intencionalitat molt clara. Però no tenim temps de parlar d'això. Només ho apunto. Diu, els termes creència i religió s'han d'entendre en sentit ample. No es limita la seva aplicació a les religions tradicionals o a les religions i creències amb característiques o pràctiques institucionals anàlogues a les de les religions tradicionals. Per això el comitè veu amb preocupació qualsevol tendència a discriminar qualsevol religió o creença, en especial les establertes més recentment. També es protegeixen les noves religions, no només les antigues. El fet de ser antic, en tema jurídic, no dona més drets ni menys. A nivell de dret internacional, ja no em posen les constitucions, això no ho sé, però amb el dret internacional no dona més drets. I això ho diu el relator de Nacions Unides sobre llibertat de religió, que va estar fa poc a Barcelona, em sembla que el Xavier va estar amb ell.
Doncs ell diu explícitament, el fet de ser una religió nova no li dona menys drets a un creient. Té els mateixos drets que la religió jueva, que és una de les més antigues, o que la religió hindú, o que els budistes, que són del segle VI abans de Crist. No entro en els límits, que hi ha límits a la llibertat religiosa, i aquests límits sí que us diré que són un gran problema en tots els estats, perquè l'aplicació d'aquests límits a vegades està subjecte a la arbitrarietat o discrecionalitat dels polítics i dels juristes de torn. I això sempre és perillós, però bueno, és un dels temes. Actualment, Nacions Unides té un problema greu amb el tema de la difamació. Hi ha hagut sempre, el lobby musulmà ha pressionat fa molts anys, fa pràcticament més d'una desena d'anys que està pressionant per fer una llei antiblasfèmia. Per sort, gràcies a una sèrie de països occidentals i d'organitzacions de llibertat religiosa internacionals, això s'ha vetat i al final està en punt mort actualment, i a finals del 2011, ara, a Nacions Unides es comença a parlar de fer alguna cosa de no incitació a l'odi, però no de blasfèmia, perquè la blasfèmia s'ha vist que és un calaix de sastre que possibilita als estats discriminar gratuïtament a qualsevol minoria religiosa. El Pakistà és un exemple clar, però n'hi ha altres exemples a tot arreu. Per tant, el futur és, d'alguna manera, legislar en temes de no incitació a l'odi i dir què és la no incitació a l'odi. Fer-la gràfica, positivar la incitació a l'odi. Què vol dir incitació a l'odi i com es materialitza aquesta incitació a l'odi? I aleshores sí que internacionalment es podrà fer una llei o una declaració universal de no incitar l'odi, que és diferent del tema de la blasfèmia. La blasfèmia depèn del subjecte, la no incitació a l'odi és més objectiu i respecta més la llibertat d'expressió, que és un altre dret que s'ha de preservar i que no pot ser, no es podem carregar la llibertat d'expressió per protegir el dret a no ser ofesos religiosament. Bueno, aquí teniu un gràfic sobre les religions al món. La diversitat té números també, i aquí teniu un gràfic que, a mi, jo no els dono gaire importància a aquests gràfics, però m'ha semblat que era bo que ho veiéssiu. Veieu que la religió majoritària és el cristianisme, que després és l'islam, i que després tenim els no creients empatats amb l'hinduisme, pràcticament empatats amb l'hinduisme. Els no creients són molts també en el planeta, en algunes zones més que en altres. Per exemple, a Àsia són més nombrosos que a Àsia i a Europa són més nombrosos que en altres continents. A Europa les religions, com veieu, la majoria de cristians és immensa, i després les dades són de l'Enciclopèdia Britànica, que és l'estadística la més fiable, el qual no vol dir que sigui bona del tot, perquè en religió, com sabeu, és molt difícil fer estadístiques, però bueno, l'Enciclopèdia Britànica cada any fa unes estadístiques oficials que es basen en una sèrie de fonts. Totes aquestes fonts són cristianes, totes són fonts d'arxius cristians, però són les més fiables, perquè ni budistes, ni hindús, ni musulmans tenen registres fiables estadístics. Per tant, els únics que es tenen avui per avui són els cristians, i és el que la britànica fa. Això són els centres de culte a Catalunya, són estadístiques de la Direcció General d'Afers Religiosos, per tant, de Xavier Puigdollers, del seu equip de tècnics, i aquí, perquè veieu una mica, no hi ha els llocs de culte catòlics, que són molts més nombrosos, però com que ja dono per suposat que ho sabeu, que són més nombrosos, us he volgut posar aquí, com veieu, els evangèlics són molt nombrosos, tot i que el nombre de creients està més o menys empatat amb els musulmans, però com veieu, els musulmans tenen molts menys llocs de culte. Per què? La resposta la teniu vosaltres també, no cal que us la verbalitzi. Els que estan més estesos a tot Catalunya són els catòlics, evidentment, i els testimonis de Jehovà, territorialment parlant. Després vindrien els protestants i els musulmans, els més dispersos, els més presents arreu de Catalunya. Bueno, això són, com veieu, la diversitat religiosa es troba més on hi ha més població de Catalunya, el qual no és cap secret, no és cap secret això. Anem saltant perquè això són la direcció, o sigui,
afers religiosos a l'Ajuntament de Barcelona, l'oficina d'afers religiosos de l'Ajuntament de Barcelona, cada any té un arxiu sobre el nombre de gestions que ha fet amb les diferents confessions religioses, gestions del dia a dia, que poden ser gestions des de mirar d'arreglar un lloc de culte, solucionar un problema amb els veïns, etc. I aquí teniu una estadística de les demandes que hi ha d'actuacions o de gestions a l'Oficina d'Afers Religiosos de l'Ajuntament de Barcelona. És una mica perquè tingueu una idea més o menys del moviment que hi ha. Les xifres són també proporcionals a les altres estadístiques. Volia parlar-vos una mica d'una certa radicalització i d'un cert creixement dels fonamentalismes religiosos arreu del món. No tenim temps de parlar de tots els perquès i per tant només ho deixaré com un fet important a l'hora de parlar de pluralisme i de multireligiositat, perquè aquesta radicalització també afecta Catalunya amb una mesura proporció, amb la mateixa proporció que afecta el món, afecta Catalunya. No tenim temps de mirar un detall. En tot cas, diria que quines són les causes d'aquesta radicalització? Bàsicament, el fenomen és aquest, una certa apatia i ignorància, la generació d'estereotips i la violència, el resultat, els estereotips porten a la violència i a la... Hi ha moltes dificultats per resoldre aquest tema. Jo crec que tampoc tenim massa temps per veure-les, però sí que us apuntaria una que per a mi és fonamental. Les tradicions religioses tenen un problema intern que no poden resoldre totes soles, que és la interpretació literal dels textos religiosos. I aquí no n'hi ha prou amb els teòlegs ni amb els centres d'estudis religiosos, la societat civil, l'administració, la justícia, tothom ha d'ajudar a les tradicions religioses a obstaculitzar les interpretacions literalistes o simbòliques fonamentalistes. Totes les literalistes o la majoria de les literalistes poden conduir a un cert grau de fonamentalisme. No tots els fonamentalistes porten a la violència, però sí que és més fàcil arribar a la violència a través del fonamentalisme. La lectura simbòlica dels textos religiosos no sempre porta al respecte i a la tolerància, però en la majoria dels casos sí. No sé si m'explico prou bé. La lectura simbòlica dels textos sagrats en la majoria dels casos està comprovat, empíricament comprovat, que porta a la tolerància amb la diversitat de creences interna i externa. I això s'ha de resoldre. I és una dificultat real, i també he de dir que alguns països ja hi han posat mà, sobretot alguns països àrabs, justament, però també en alguns països occidentals s'ha de vigilar aquest tema. Aquesta radicalització ha afavorit una percepció negativa de la diversitat i del pluralisme. Sectors que eren molt tolerants en la diversitat cada vegada es tornen més intolerants en la diversitat. Sectors progressistes i liberals cada vegada són més tancats en la diversitat perquè veuen que la diversitat porta al fonamentalisme. Això és un silogisme, és una fal·làcia, perquè no és cert en tots els casos. Però bé, sí que és veritat que en alguns casos s'ha produït així. I aquest és un problema que tenim en l'actualitat. No cal que us doni exemples, n'hi ha molts. Us en donaré de cristians, no només de no cristians. El Breivik, aquest senyor Anders Breivik, que va fer un atemptat a Noruega matant 80 i escaig persones, ho va fer en nom...